Caca! Apis. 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 Vaya caca! Nan. Que és gran aquesta caca, eh? Ara fem una petita? Sí. Vale, va. Come on, Steve, they're waiting for you. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. Is that your idea of fun? I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get on your shorts. Què passa, Titi? On estem? S'acaba... El Bruc té molta son, però no se sap dormir sol encara. Soc una esclava. Bueno, el Bruc potser s'adorm. Ah que sí, Bruc? Pues res, vam volar de Hawaii cap a Sydney. El que passa que a Sydney encara seguíem notant la ressaca econòmica de Hawaii perquè teníem planejat estar 2 setmanes una mica a la Gold Coast i no sé què, però clar, ja no teníem molla. Bueno, no és que no tinguéssim molla, és que preferíem no seguir gastant a aquest nivell. I llavors vam estar al final, com 4 o 5 dies a Sydney. Perquè a mi em feia molta il·lusió també veure la Opera House i no sé, sempre m'ha atret molt la ciutat. Vam anar un dia a visitar el centre, vam creuar el pont aquell del Harbour Bridge. I a l'altra banda del pont mola perquè hi ha el Luna Park, que és un parc d'atraccions relativament antic, on hi ha atraccions. Titi, has vist quina cara més gran que hi havia? Que va ser bastant divert perquè el Bruc just donava la talla, però en el segment baix dels nens, no? Llavors va molar perquè vam decidir pillar-li la pulsareta al Bruc i el papa li va fer d'acompanyant. Crasso error, per què? La Isa no podia pujar a les atraccions amb el Bruc, havia de pujar jo. Llavors jo triava una mica quin era els límits del perill. Primer vam pujar a la Nòria. Clar, què passa? Mon pare té molt vertigen, moltíssim. Jo tinc vertigen també, no tan heavy. I clar, quan estava allí dalt, era en plan... What? I quan ens va tocar ja baixar, estava ja desquiciat el papa i desquiciat el Bruc. Bruc, molt bé! I llavors va començar el festival de posar en perill el meu fill. La primera cosa que vam fer, que no portava el seal of approval de la Isa, era pujar als autos de xoque. Anava molt bé perquè realment anava esquivant a tothom, no sé què, però de cop i volta em vaig veure amb un atolladero, em van donar cops per darrere... I el pobret, que sí, Bruc? No et va agradar, allò? No. El pitjor va ser ja quan va vindre la meva idea final, que va ser vaig a matar el meu fill, per què no? Hi havia com un tobogan dels anys 30 que baixes amb un sac, i llavors baixes tu dins del sac de patates, amb el Bruc a sobre... Quan estàvem pujant i estàvem fent cua, estàvem els dos molt contents. Per on anirem tu i jo? Aquí? A veure? Aquí? Uau, Titi! Però clar, quan ens
estàvem acostant ja que ens toqués a nosaltres, vaig començar a pensar, realment és una molt mala idea? Però com que ja havíem pujat fins a dalt de tot i havíem fet la cua, vam dir, pues no, anem a baixar. Quan el Bruc es va començar a bellugar, em vaig tirar cap enrere, vam perdre el control, vam xocar contra unes bales que hi havia allí, vam sortir volant, no sé què, i jo només sentia el Bruc plorant com si li hagués rebentat, no? Com si l'hagués trencat un braç. L'única cosa que va passar és que s'havia espantat a saco. Si m'havia espantat jo, no s'havia d'espantar ell. Mega accident. Després s'ho va passar molt bé al Bruc perquè vam anar als cavallitos de nen petit i es va muntar com 10 vegades ell tot sol allà en el cotxe de bombers i va ser un dia maco. Que últimament el Bruc està com traient el caràcter, allò que diuen de la crisi dels 2 anys. Moltes felicitats. No sé quina és la paraula. Impertinent. I ara hem encadenat diversos dies així i la veritat és que ha sigut una mica heavy perquè era en plan no sabem què fer amb ell. És molt dur, tot el dia. Aquest és el nostre gran fracàs com a pares. Tenia col·legues que tenien fills i em deien pues no, jo al final li enxufo el mòbil i jo pensava, però què fas? Enxufar-li el mòbil al teu fill, això és un pecat. Ets un mal educador, no ho hauries de fer, estàs boig. Vale, i què deia? Vale, de Sydney. Que vam recórrer Bondi Beach, bueno, el camí de les platges, començant abans fins a arribar a Bondi Beach, que el Joan... Bondi Beach. El Joan em corregirà. No vam fer Bondi Beach, al final no vam arribar. Vinga, hermano. Hi ha piscines naturals d'aigua de mar, que també mola bastant. Vam passar per un tros que hi havia un cementiri que flipes amb vistes al mar. Bueno, un passeig molt agradable, no? Allà com un camí de ronda en el fons. I res, bastant bé. I vam agafar l'avió i ens en vam anar a Nova Zelanda i vam aterrar a Queenstown, que mola mogollon quan estàs arribant perquè de cop i volta comences a veure allí muntanyarraques i muntanyarraques nevades hasta donde alcanza la vista. I de cop i volta l'avió va baixant entre les muntanyarraques i dius, què passa aquí? On aterrem? En plan, ens estrellarem aquí a les muntanyes, que no sé, molt raro, No, vam aterrar allà, xulíssim, de sobte, clar, un fred que flipa. I allò és Queenstown. A Queenstown vam llogar la furgo, molt guai, perquè aquesta tenia aigua corrent, gas per cuinar... I va ser molt guai perquè vaig tornar a tindre com un rol dins de la família, que és el conductor, que és quan jo sóc més valorat i quan sóc més útil a la família. Amb els límpies. Espera, vols per aquí? Vols amb els límpies. Vale, d'allà vam anar al Milford Sound. Hay que hacerlo, una de las cosas más importantes del mundo. El Milford Sound, si no lo has visto, estás tonto de habértelo perdido. I vinga, agafa la furgoneta, tira milles cap allí... Vam dormir en un lloc molt guai, amb un llac que era tot pla. Vam banyar allí, aigua congelada, el Bruc i jo, la Issa no es va atrevir. Què passa, Bruc? I llavors el dia següent ens vam llevar i vam anar cap allí, tira. I estava molt núvol. És un altre tipus de bellesa de les coses. No és la bellesa que posen al folleto.
El fullet ho posen a l'únic dia que fa sol en tot l'any. Clar, feia una rasca que flipes, molta boira, pluja... I el passeig va ser així com super... una mica tenebrós, no? Anaves per allà... I vas per allí, hi ha cascades... El més heavy és una cascada que està als 30 metres de sortir amb el barco. Ara estic exagerant, no sé, vam veure dofins. I foques de lluny. I catarates com molt altes. Que sí que és veritat que és bastant espectacular. Ara, és 10 hores de trajecte espectacular. I bueno, és igual. El tema és que, tot i que no és tan flipant, o que hem vist altres coses que ens han flipat molt més a nosaltres, clar, és que tampoc et pots fiar, això és criteri personal de cadascú. Va ser maco. Va ser maco, però no maco pel Milford Sound, sinó per, saps, l'experiència personal d'anar amb la furgo, no sé què. Que a vegades aquests llocs et serveixen d'objectiu per arribar a un puesto, però que no posis moltes esperances, saps? Disfruta del camí perquè, no? Que el camí és el viatge, saps el que vull dir? Wanderlust? No sé. Paisatges increïbles, muntanyes nevades, els dies que sortia el sol, maquíssim, o sigui, un llac que era blau, turquesa, i bastant increïble, la veritat, molt maco. Avui, al taller de Can Furgo, Bruc, a dinar... Lo he perdido. Vale, i després vam seguir tirant, tot era acollonant, unes muntanyes de l'hòstia, muntanyes per aquí, muntanyes per allí, i dormint en llocs gratis d'aquests que pots aparcar i aparques allí, no pagues, no hi ha res. És simplement una zona d'acampada, alguns tenen lavabo, d'altres no. I dorms guai, a vegades hi ha com moltes furgos a prop. Però en altres estàs bastant sol. Molava perquè quan arribàvem als llocs d'acampar hi havia llocs molt guais, llavors més que veure assumptes concrets, el que hem fet ha sigut estar a la muntanya amb la furgo, anar al riu a tirar pedres, fer un foc. Vaig fer com de pare, saps? Vaig ensenyar-li a fer foc al meu fill. El Bruc no s'entera, però quan va veure el foc li va molar molt. I ens va ajudar i anar a buscar branques per posar-les al foc i va ser un moment guai. Vam parar a dormir en dos llocs que tenien platja i que a l'arribar a la tarda la marea havia baixat. I aleshores, de sobte, estava tot ple de cloïsses. Agafa aquesta. Gran, i fica-la aquí. Anem a veure si són bones. I llavors la Isa va ser quan es va transformar en marisqueira i li va explotar el cervell i només volia mariscar. Vinga. Fins i tot una ostra i un musclo vam trobar. I molt divert, la veritat, em va agradar molt. I el Bruc, bueno, en plan Robinson Crusoe allà. No sé, molt divert, lo de la natura. Aquestes han sigut les coses guais. Els llocs on hem anat a dormir pues passaven coses, llavors això ha sigut divertit. Llavors vam arribar al Mount Cook o a Hauraki i llavors què va passar? Que el papa va tindre la brillant idea de anem a fer el trekking fins al glaciar i no sé per què vaig pensar que el Bruc li entraria guai, ens el vam carregar la motxilla, va com sobreviure.
I llavors va arribar el moment crucial, que anàvem caminant, ja portàvem com una hora, i era el moment que el Bruc s'adormís. Si el Bruc s'adormia en aquell moment, era meravellós perquè podíem caminar fins al glaciar. Però allí, el Bruc es va creuar, feia molt de vent. Va començar a plorar, no volia dormir, la Isa el va intentar fer dormir, llavors jo, ja que tenia molt clar que volia veure allò, em vaig començar a enfadar per dins també i em va tocar carregar el Bruc a pèl perquè ja no volia la motxilla ni pel forro. Tota l'hora i pico que havíem fet, doncs torna a caminar-la cap allí, jo tot enfadat. Sembla que tingui mala llet i que et faci les coses per fer-te enfadar, però no és així. No et vol fer enfadar. És que té 2 anys. A mi això l'Aisa m'ho ha de recordar moltes vegades, perquè a vegades se m'oblida. I res, doncs vam abandonar la idea d'anar cap a l'hora aquí, i llavors vam anar al primer càmping de Pago, em sembla que vam anar. Aleshores, els càmpings, Nova Zelanda super preparada per viatjar amb nens. Tots els càmpings tenen àrea de jocs per ells. I això t'ho fa molt còmode, perquè tu estàs allà aparcat i estàs fent el dinar i el nen està allà saltant o alguna cosa i el veus per la finestra. En un tenia novelletes, que el Bruc va molar perquè li vam anar a donar de menjar amb un bibe la llet. Que guai que no li tinguis por. I mola perquè llavors allí tens electricitat, és la part de confort, a més a vegades tenen lavabo familiar, que és una cosa molt guai perquè tens la dutxa allí, és un lavabo gran, no el fa servir pràcticament ningú i realment el càmping de Pago és una cosa molt guai. Està guai, la veritat que mola molt. Bueno, res, doncs llavors pintava tot molt bé, havia plogut una miqueta i llavors vam dir, hosti va, doncs agafem i tirem milles i anem a passar pel pas transalpí d'Arthur's Pass. I a partir d'aquí, què va passar? Que tot això tan meravellós que estàvem veient de muntanyes, paisatges, no sé quantos llacs, es va transformar en plou tot el rato. Pluja, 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 molta pluja. Plou tot el dia. I clar, quan has d'haver fer coses de natura i plou tant, doncs no pots fer res. I vam anar pujant fins a dalt, vam agafar el ferri que et passa d'una illa a l'altra amb la furgo a dins. I allí mateix, a Wellington, vam coincidir, bueno, no vam coincidir perquè ella viu allí. Vam anar a veure a una col·lega que es diu Anaïs, que és filla d'una col·lega. O sigui, ella és col·lega perquè és filla d'una col·lega prèvia amb la que hem treballat la Isa i jo, que és la Brigitte, i que, Brigitte, també un saludo perquè sabem que ets fans i nosaltres som fans teus, llavors, saps? Què et dic? Te'n recordes del Anaïs? Com ho dius? Digue-li Anaïs, que et veurà. Molt guai, la veritat. Aquests punts del viatge, no?, d'anar trobant penya pel món, nyiqui, nyiqui, nyiqui. No ha sigut molt premeditat, però ha molat. I després vam arribar fins a Auckland. Vam entregar la furgo. Marxem ja de la furgo o no? Adéu, furgo. Ja la tires allà, no? Adéu. Bueno, 15 dies ha estat bé. Més se'ns hagués fet llarg per la caravana. Jo crec que al final ja estaven cansats de dormir, no? El Joan, sobretot, que dormia pitjor que nosaltres. Igual hem sigut massa optimistes recorrent les 2 illes, no? I haguéssim fet més una illa, potser. Vam fer 3.000 quilòmetres en 15 dies. Sí, mucha carretera, amigo. Però el Joan ha conduït superbé per la dreta. Esquerra. Per l'esquerra.
No ho posis, sisplau. Lloc molt guapo, lloc molt guapo, un altre càmping i llavors ja vam pirar. Només vull dir que ara estem a Malàsia, vam agafar un vol, vam sortir d'Auckland i vam arribar a Kuala Lumpur. I ara estem a Malàsia. I ara estem a punt de marxar de Malàsia ja, de fet. Com no em posi a muntar vídeo ràpid, acabaré fent els vídeos de Malàsia quan ja estiguem a Barcelona. O sigui que, no dic res més. Malàsia, un lloc una mica raro. No està mal. Ja explicaré amb més detall. Adeu. Ja està. Baby shark, baby shark. Smile, good boy. You're such a good boy. Yes, smile, big smile for mommy, daddy.